Així no ens oblidem. Gràcies, Berta. Per altra banda, veig també aquí, tenim persones a les comunitats urbanes d'arreu de Catalunya, hi ha Vic, Lleida, Manresa, Calafell, Tarragona, Barcelona i alguna més. El Prat. I també veig altres persones de l'àrea de patrimoni de l'Ajuntament. Davi, hola. Què tal? No sé si us voleu presentar també. Bueno, Xaviers, tenim dos Xaviers. Sí. Los Javis. Los Javis, efectivament. Los Javis. No, res, bona tarda a tothom. No, només dir que estem aquí acompanyant la Rocío, que és la nostra... Estem també perquè ella és la nostra portaveu i també la que coneix molt en profunditat aquests temes i que, per tant, encantats de compartir amb vosaltres l'experiència des de Barcelona, no? A Campus de l'Haia vam treballar plegats durant un temps. Jo crec que fer coses que poden ser interessants, compartir-les amb tothom que està interessat en aquest tema i, per tant, a la vostra disposició des de Barcelona per tot allò que considereu que que puguem compartir i alhora també poder aprendre de l'experiència de tots vosaltres. Per tant, estem aquí per aportar el poc o el molt que som capaços de fer i sobretot també per rebre i per aprendre també que aquest camí del patrimoni i de l'ús ciutadà del patrimoni és un camí que hem de treballar junts i que té moltes possibilitats. Només això. Gràcies, en tot cas, per deixar-nos assistir. A vosaltres, Xavi, per la disponibilitat. De veritat, jo corroboro que crec que l'àrea de patrimoni de l'Ajuntament de Barcelona realment trenca molts dels esquemes del que potser a vegades des de també la ignorància tenim sobre el que és l'àrea de patrimoni en el sentit de que segurament hi ha una gestió com més dura, però jo crec que hi ha una ment en realitat molt oberta i amb moltes ganes de facilitar una mica o de posar a disposició aquests recursos públics a la ciutadania, no? I crec que a Barcelona s'ha demostrat. Així que, sense més, jo no m'enrotllo més, farem una primera intervenció de la Rocío i després obrirem a torn de paraules, com l'altra vegada, perquè ja puguem obrir com un diàleg més proper. No. Així que... La sessió està prevista que duri màxim 2 hores, és precís, a més avui hem de marxar una mica puntuals. Sí. Totes. Llavors això, dividim entre l'estona d'explicació de la Rocío i després aneu pensant aquelles preguntes que farem. Si vols també, Rocío, mentre vaig compartint, si vols presentar bé també una mica el teu paper dins. Jo el primer que volia fer és agrair a la Berta i a la Laia que m'hagin convidat, que ens donin l'oportunitat de fer una aproximació del que és la llei de patrimoni, del que representa per un ajuntament com el nostre, com tots els ajuntaments de Catalunya, i com contrasta el que ens permet fer la llei de patrimoni i el que ens demanen altres lleis, com la llei d'associacionisme o les normatives diverses de participació ciutadana, que no ens ho posen fàcil, ja us avanço, i per això molt em temo que quan parlem que l'Ajuntament de Barcelona ha trobat maneres, és que ens hem hagut de posar creatius, perquè per sort o per desgràcia hem tingut uns governs que tots s'han posat d'acord en que s'havia d'impulsar la col·laboració a les entitats i s'havia de fomentar la gestió comunitària. Jo soc la Rocío Benito, soc la directora de Recursos Inventari de la Direcció de Patrimoni, com deia l'Ajuntament de Barcelona. I com que són les 4 de la tarda en un dia que fa molta calor, jo intentaré ser, no diré divertida perquè és complicat, perquè és una matèria que és durilla, i això que a mi m'agrada, però entenc que els que són profans, abans d'anar a fos, la primera idea que us vull transmetre és quina normativa reguladora parlem quan parlem d'ajuntaments. Cada administració pública té gairebé totes tenen la seva pròpia normativa de patrimoni. La Generalitat té una pròpia que no és aplicable als ens locals. La llei de patrimoni estatal sí que ens és aplicable en certa forma, però a nivell local
les normes que són més importants i que heu de tenir en compte si algun dia us trobeu en la grata tasca de presentar-vos alguna concurrència o algun projecte municipal, és que d'una banda tenim el text refós de la llei municipal i de règim local, que és una llei autonòmica que és la màxima norma que tenim per als ajuntaments, junt amb la llei de bases de règim local. Una vegada tenim aquest text refós, la següent seria la llei 33/2003, que és la llei de patrimoni de les administracions públiques, que als ens locals, als ajuntaments, se'ls aplica de manera supletòria i només per omplir aquells forats normatius que no podem omplir amb altres normatives. I la que més utilitzem, que és potser la més important, és un decret autonòmic, que és el 336 de l'any 88, que és el Reglament de Patrimoni dels ens locals, que tot que és una miqueta antic, encara està vigent i és el que ens dona moltes de les pautes que veurem a continuació. He afegit, ara si veieu la pantalla, he esmentat aquestes 3 normes principals. He afegit alguna més. La primera que afegeixo, que no és de caire patrimonial, és la llei 22/98, que és la Carta Municipal de Barcelona, que el que a nosaltres pertoca és la llei autonòmica, a més en aquest tram que en la que hauríem de regular-nos. Curiosament, veureu que no inclou termes patrimonials, però sí que aborda altres temes relacionats amb la participació ciutadana. Ara anem a veure si funciona el bàsic. Ja està. Molt bé. Llavors, què destaco en aquestes normatives? En totes elles veureu que hi ha coincidències i són importants tenir-les en compte perquè entengueu per què els ajuntaments han d'actuar en la gestió del seu patrimoni d'una manera i no d'una altra. Llavors, el text refós de la llei municipal i de règim local ens diu que tenim autonomia local en la gestió dels béns. Per tant, nosaltres podem dotar-nos de reglaments propis per articular la manera de gestionar els béns i drets que tenim al nostre inventari. Aquesta llei també ens demana que hem de fer una gestió eficient i racional del patrimoni. Això vol dir que hem de tenir els béns que tenim, els hem de tenir controlats i inventariats. Una gestió eficient, un control de l'inventari, que estiguin ben ressenyats tots els béns que tenim, ens permet donar publicitat i transparència a les operacions patrimonials. Quan parlo d'operacions patrimonials, tant parlem d'un lloguer, d'una compra, d'una cessió d'ús, d'una autorització, d'una llicència de terrasses. I aquí hi ha moltes coses incloses. La llei de patrimoni, que és la que, com he posat aquí, s'aplicaria de forma supletòria i que ens marca uns principis generals que sí que hem de tenir en compte. Veureu més endavant que hi ha una petita distinció entre les tipologies de béns. Hi ha els béns de domini públic i hi ha els béns patrimonials. Quan la llei parla de béns de domini públic són aquells que tenen aquestes 3 paraulotes, que són la inaliabilitat, inembargabilitat i la imprescriptibilitat dels béns de domini públic. I això vol dir que no es poden vendre, no ens ho poden embargar i per molt que ens ho ocupin no ho pot adquirir ningú. Això és molt important a l'hora de gestionar, perquè aquests béns que tinguin aquesta etiqueta tenen una protecció exorbitant. Què ens demana la llei també? Doncs que hem d'adequar els béns que tenim per l'ús i servei públic. O sigui, l'aplicació efectiva dels béns a la finalitat pública. Sí que veureu que hi ha una dedicació preferent dels béns que tenim a l'ús davant de l'ús privatiu. Per tant, a l'hora de fer cessions que impliquen que només algú, només una associació, només un particular té accés a allò, doncs hem d'anar en compte.
hem de procurar conservar el patrimoni que tenim. Hem d'identificar, aquí també repeteix el tema dels inventaris, i les administracions hem de cooperar per gestionar el domini públic que tenim. A la llei de patrimoni, com que s'aplica de caràcter supletori, sí que hi ha un apartat, pels que vulgueu aprofundir una mica, que és una disposició final, la segona, que es diu quins articles, com a comunitat autònoma, com a ens local, hem d'aplicar sí o sí perquè tenen caràcter bàsic. Llavors, si aneu a la llista, veureu que hi ha alguns que sí que els hem de tenir en compte i altres que podem innovar i els podem variar. Aquí, en aquesta sessió, no aprofundirem tant, perquè és que no sortim d'aquí. Aquest decret és el reglament del que us parlava, que aquest ja ens afina el que us comentava, la classificació dels béns, domini públic, comunals i patrimonials. El comunal és una tipologia del domini públic. També s'insisteix en el tema de l'inventari, importantíssim, per la Direcció de Patrimoni, per la Direcció General de Patrimoni de la Generalitat. L'inventari és la columna vertebral de tot el que fem. Hem de procurar tenir el registre per seguretat jurídica, que no vingui algú a dir que és seu. Hi ha administracions, hi ha grans associacions, l'Església, per exemple, que ha fet algun esment de dir, mira, ara m'he inscrit coses i després hi ha problemes de reclamacions, però sí per això. Però és important tenir-ho en compte per protegir i defensar els béns propis. I aquí tornem a repetir la gestió amb criteris d'eficiència i legalitat. Clar, aquí he posat la carta, malgrat que no hi ha referències específiques sobre com hem de gestionar aquest patrimoni a la carta municipal. També us haig de dir que estem intentant fer propostes per a una modificació de la carta per poder regular, amb aquella autonomia que parlàvem, algunes coses específiques que s'interessen a l'Ajuntament de Barcelona. Hi ha una cosa que sí tenim diferent, és la gestió cívica. La gestió cívica no és un institut jurídic patrimonial, és una altra cosa. La gestió cívica existeix perquè dintre de la llei de la Carta Municipal hi ha dedicat tot un títol a la participació ciutadana i als drets dels veïns. I dintre dels instituts de participació ciutadana es regula molt mínimament, que això ens dona molts problemes a nivell tècnic, què és la gestió cívica. Llavors, la gestió cívica és un mecanisme, un institut jurídic que permet a les entitats i organitzacions i associacions ciutadanes sense ànim de lucre poder exercir competències municipals i gestionar serveis o equipaments municipals. Llavors, això és realment marcar diferència. No sé si hi ha altres ajuntaments que tinguin una cosa similar, però nosaltres ho tenim des de l'any 98 i el que hem intentat és desenvolupar-ho. Sí que té trets destacats. La gestió cívica pot aplicar tot el tipus d'equipaments que tenim. Per què? Perquè la llei, quan tu defineixes un servei, quan tu vols aplicar un servei, t'obliga a definir-lo. Llavors, un centre cívic està definit. Un casal de gent gran està definit legalment. Però un casal de joves, un casal de barri, no ho està. Amb la qual cosa, quan parlem de gestió cívica, acabem veient que els equipaments que entren en aquesta cogestió públic-privada són aquests que seria una gestió indirecta d'aquest tipus de competències. Clar, la mesura del possible s'ha d'adjudicar per un concurs públic. Hi ha diverses entitats que volen optar a gestionar aquell equipament. Això veurem al final de tot com estem amb aquesta gestió mitjançant concurs, mitjançant concurrència. L'únic desenvolupament que tenim de la gestió cívica no està en una norma patrimonial, sinó que està en un reglament de participació ciutadana del propi Ajuntament, que et diu que a l'entitat que entri aquí ha de tenir present que els beneficis que obtinguis ha de reinvertir en el programa de l'equipament, que això no és algo aliè a una entitat sense ànim de lucre, ja es tracta d'això, i ha de promoure la concertació amb les associacions, amb el teixit associatiu que li envolti o que tinguin a veure amb la matèria
que es desenvolupa en aquella gestió cívica, perquè el que es tracta també és que tothom al barri, tothom que estigui interessat en aquella matèria que es tracta allà, tingui accés universal i els serveis han de ser de qualitat, perquè s'està gestionant l'entitat, però d'alguna manera en nom de l'Ajuntament, perquè si no ho faria l'Ajuntament directament. Llavors, quan fem aquesta concertació de l'operador amb les associacions que hi hagin, ha de determinar una miqueta com gestionarà l'equipament, com destinarà els beneficis que obtingui i com constituirà un òrgan de control, de governança, que és el que anomenem la Comissió Ciutadana de Sanitat. No vull entrar massa més perquè jo crec que si no esteu a Barcelona tampoc és rellevant. Tenim una normativa molt important, que és la Llei 11/2023 de foment de l'associacionisme, que no és una normativa patrimonial, però aquesta és la que d'alguna manera ens obliga, aquesta i normatives anteriors sobre el mateix tema, són les que ens obliguen als ajuntaments a posar-nos creatius per poder aconseguir, amb les eines patrimonials que tenim, que són limitades, com complim aquests objectius que es marca aquesta llei, per exemple. Aquí hi ha un article concret, que és el 19, que ens marca molt la línia que les administracions públiques hem de fomentar la gestió comunitària dels béns públics i hem de promoure les experiències ciutadanes d'ús comunitari dels espais públics. Llavors, hem de garantir la cessió de l'ús dels espais dels equipaments municipals. S'ha de dir que, en funció de la disponibilitat que tinguem, el que tingui molts podrà dedicar més, però el que no tingui s'haurà de pensar molt i molt bé. Fins i tot va més enllà la llei. Quan estiguem planificant o construint o remodelant equipaments públics hem de preveure espais per l'ús comunitari també. Aquí. Ens marquen unes pautes per com podem facilitar l'ús i la gestió d'aquests espais i locals que disposem als ajuntaments. Doncs si tenim instal·lacions públiques privades existents, doncs si hi ha alguna estona en què no es faci l'activitat principal, hem d'aprofitar aquests horaris perquè entrin entitats a fer aquests usos comunitaris. Una altra via seria la via de foment, que seria donant subvencions, ajuts, adoptant mesures per facilitar que les entitats puguin llogar, comprar espais, perquè no sempre l'Ajuntament disposarà de locals propis. També es pot facilitar aquest ús comunitari tributàriament, aportant mesures que afavoreixin les activitats associatives. Jo ara que recordi, l'Ajuntament de Barcelona sí que preveu l'ordenança fiscal d'ús privatiu alguna reducció en les quotes que es paguen quan ets una entitat sense ànim de lucre. Hem de demanar que es compleixin uns requisits, però com a mínim donem la possibilitat. Llavors m'he deixat una, i és impulsar rehabilitació i promoció d'equipaments públics per facilitar aquestes. Per tant, ens trobem a la tessitura que els ajuntaments hem de fer tota una sèrie de coses, gestió eficaç legal racional del patrimoni, potenciar l'ús comú dels béns, tenir els béns inventariats, promoure l'ús comunitari, tenir-los tots en perfecte estat de conservació, però clar, quan anem a la normativa patrimonial ens trobem que parla poc de béns assignats a usos comunitaris. De fet, aquesta paraula no surt a les normatives patrimonials. Les normatives no patrimonials són les que ens imposen les obligacions de fomentar l'ús comunitari i hem de cercar les formes que s'han de satisfer demanda ciutadana i el que ens obliga a la llei de patrimoni. Per tant, a tenir en compte. He recollit 4 principis bàsics de la gestió del patrimoni que ens marquen aquestes 4 lleis que hem vist, perquè aquestes obligacions que ens imposa la llei als ajuntaments en algun moment es traslladen a les entitats que passen a gestionar equipaments, que passen a fer gestió cívica, que tenen un local per fer les seves activitats, perquè si no les fem nosaltres,
les ha de fer algú, perquè nosaltres igualment hem de seguir amb la necessitat de que es conservin els béns, no? Llavors, és veritat que l'Ajuntament li tocaria el manteniment preventiu i correctiu, a l'entitat li tocarà allò que tingui a veure amb l'interior i amb les activitats que ells facin. El control de l'ús i vigilància dels béns, l'Ajuntament ha de mantenir-lo, perquè la responsabilitat de la bona gestió, de la conservació i manteniment, li exigiran a l'Ajuntament. I han de vetllar per la protecció jurídica, el que parlàvem abans, que estiguin inscrits, que no hi hagi dubtes de que la titularitat, malgrat estigui cedit, segueix sent de l'Ajuntament de Barcelona. Com us deia aquí, atenció, perquè el mateix que té obligació l'Ajuntament, un precarista, un arrendatari, un concessionari, un usuari, li traslladarem. Què ens demana la llei? Que tot allò que és patrimonial no du a domini públic exactament. Li hem de treure un rendiment. Si no li traiem, que podem no fer-ho, hem d'aconseguir explicar-ho i compatibilitzar-ho amb l'interès general. Vull dir, hem de trobar l'equilibri. Per això hi ha cessions d'ús que es cobren i arrendaments d'immobles municipals que, encara que siguin preus simbòlics, també es cobren. Perquè no podem deixar de respondre davant de la legalitat. Fem el que fem amb el patrimoni, nosaltres hem de donar-li un valor. Això vol dir que tots els béns que tenim, independentment de l'ús que hagin de tenir, estan valorats amb una taxació, pot ser un preu de mercat, pot ser un preu social, però que això, en totes les operacions, encara que sigui per dir després, no cobrarem res perquè, ara veurem el següent principi, valorem alguna cosa més enllà de tenir un ànim de lucre, nosaltres, perquè hem de mantenir aquesta rendibilitat, però sí que ha de constar, ni que sigui què deixarem de cobrar. Llavors, aquí com apliquem aquest objectiu? Doncs valorem totes les operacions, siguin les que siguin. Hem de planificar estratègicament el patrimoni. Això va connectat amb la necessitat de dir quins béns assignem a polítiques de participació ciutadana i quins no, per exemple. I la transparència i rendició de comptes. Hem de veure, hem de donar a explicar per què no li estem traient rendiment a unes coses. Aquí és on ja comencem a veure una mica la llum. En aquest principi bàsic, la llei ens permet primar la rendibilitat social d'un bé per sobre del rendiment econòmic. Això surt en el reglament de patrimoni dels ens locals i és el que ens ha ajudat a modular moltes sessions de les que fem, perquè és el que ens permet tot i fer una valoració i dir podríem cobrar aquest arrendament, podríem vendre això. No, podem dir, malgrat jo no cobri, m'interessa que aquesta entitat promogui aquests usos, m'interessa que faci d'eix comunitari d'una zona i aquí us he marcat la cessió d'espais per a entitats socials i culturals, però també l'ús del sòl públic per a habitatge assequible és una rendibilitat social o recuperar edificis per a ús comunitaris. Vull dir que aquest és molt important per tot el que veurem després. Si vaig molt de pressa o hi ha alguna cosa que no enteneu, que no us sorprèn, m'atureu, sisplau. No sé com, si poden aixecar la mà o... Que parlin directament perquè potser no ens veiem, no? Sí, aprofito la falca per dir que ens està costant una mica seguir els comentaris del xat. He vist que ho heu resolt, però si no, llanceu-vos a participar i prou. Puc aquesta pantalla completa? No està completa? No, no està completa, però volia que la vegem, però... Veiem la diapositiva següent i queda petita la que és actual. Vale, vull. Ja sé per què. Perdoneu.
És que no sé, perdó, és que ho estic fent amb... Perdoneu. És que no té així. Ara? No, oi? No se segueix veient petit. Ara sí. No. Ara sí? Ara Sí. veieu dues Sí, o una? ara bé. Vale. Ah, Doncs és al revés. doncs sí. Abans la Berta veia això en el seu ordinador. O sigui, aquella és la que et vindrà després. Vale, sí, sí, sí. Perdó. Vale. No passa res. Jo crec que és el tipus de PowerPoint, perquè a mi també s'ha obert així. Bueno, que no pot servir. Sí. Vale, PowerPoint de Microsoft. doncs seguim. En una de les normes que he fet al·lusió abans ja s'avançava una distinció entre els tipus de béns. Llavors, tenim els béns de domini públic o de manials, que si veieu alguna referència, domini públic i de manials és el mateix. I són aquells béns que s'afecten, o sigui, es dediquen a l'ús general, tenim els carrers, les places, els jardins, tot allò per on podem caminar sense cap restricció, i béns que s'afecten al servei públic, que són aquells que col·loquem museus, hospitals, mercats, escoles, cementiris. Aquí, a la llei de bases de règim local, si hi ha algun article més exhaustiu que però són idees que no és limitatiu. Això són mínims, són mínims competències que hem de cobrir dedicant béns perquè es puguin desenvolupar les coses. La llei el decret parla també de béns comunals, que és una categoria bastant singular dels béns de domini públic, perquè són béns que són dels municipis, però les facultats que es poden fer sobre aquests béns són compartides. Per una banda, els ajuntaments porten l'administració i la conservació, però l'aprofitament, l'ús i gaudi, l'utilització, la tenen els veïns. Clar, a Barcelona no tenim béns comunals a l'inventari. No sé si en algun dels ajuntaments on esteu radicats potser sí que n'hi hagin. Habitualment acostumen a ser terrenys rústics, terrenys forestals, tenen una regulació diferent. Però com a Barcelona no en tenim, no he aprofundit, sincerament. Llavors, l'altra tipologia de béns que tenim... Perdó. Ara, són els béns patrimonials. Aquests béns patrimonials són els que els ajuntaments tenen com a propietaris, com vosaltres podeu tenir una moto, un pis o un patinet. No estan destinats a l'ús públic, ni a exercir cap servei públic, ni a l'aprofitament. Són aquells béns que l'Ajuntament té el comerç jurídic, els pot vendre, els pot cedir a altres administracions, però també es pot utilitzar en un moment donat per satisfer necessitats col·lectives. Dintre d'aquest capítol entrarien tota la gestió comunitària, tota la participació ciutadana. El que passa que aquí hem de ser molt curosos perquè si en els béns de domini públic la rendibilitat és més discutible perquè els usos que tenen destinats són més generals, més per la gent, els béns patrimonials no. Els béns patrimonials serveixen per a altres coses. Llavors hem d'explicar molt bé per què els destinem a usos no habituals. Llavors, dintre de la utilització dels béns de domini públic hi ha 3 modalitats, que una mica les he avançat. I el paràmetre que hem de tenir en compte és la limitació que tenen l'ús.
Ús comú general és el que té un carrer. No hi ha restricció, tu pots passejar-te a tot moment i a tota hora. Un ús comú especial vol dir que hi ha un ús intensiu d'un espai, però no privatiu. L'exemple clàssic és una terrassa. Tu la utilitzes només tu durant unes hores, però en el moment que tanques el bar, el restaurant, allò torna a ser d'ús comú general. I tu pagues per poder utilitzar privativament aquell espai. I després passem a l'ús privatiu, que l'he marcat en vermell perquè és el que a nosaltres entenc que és interessant. Quan parlem d'ús privatiu vol dir que estem limitant l'espai o l'espai públic per nosaltres per l'entitat, i exclou que altra gent pugui entrar. Si no comporta una transformació del domini públic, és a dir, si tu no fas allà una obra, el que et donarà l'Ajuntament de torno és una llicència d'ocupació temporal, a precari, que seria no tant com una terrassa, però similar. Ens hem trobat, per exemple, en els horts urbans. En un hort, com és domini públic, i no fas obra allà, però sí que l'utilitzes, acostumem a fer autoritzacions d'ús. Normalment són directes. Si resulta que hi ha més un sol·licitant, sí que hem de fer un procediment que doni objectivitat a per què no ho triem una persona jurídica sola, no. Demanem més coses, fem una publicitat, fem una concurrència i demanem algun requisit més, que ja ho veurem després. Però això ens hem trobat, per exemple, en les convocatòries de concurrència que l'Ajuntament a Barcelona, per exemple, ha fet per un projecte que es diu Mans al Verd, que és dintre de l'àmbit de l'ecologia i de la sostenibilitat, i el que es presenten entitats amb projectes socials que tenen a veure amb l'horticultura. Els usos privatius, com deia, poden donar lloc al cobrament. Si resulta que sí que transformem l'espai públic, per exemple, a algun projecte que vulgui construir o rehabilitar algun edifici per usos comunitaris, aquí ja anem a un títol molt més potent, que és la concessió administrativa. Que aquí sí que la idea és anar a concurs sempre que es pugui. Sí que és veritat que hi ha alguna excepció, que si és una fundació, tenim un petit marge excepcional de poder anar a fer adjudicacions directes. Però això seria l'habitual. De fet, hem fet concessions des de per fer comunitats energètiques, per gestions de teatres, que no és ús comunitari, però entraria dintre del que és una gran transformació del sòl. Tenim algun exemple més. També, per exemple, la Fira és una concessió. La Fira és una concessió. La Fira de Barcelona. Sí. Vull dir que aquí no només és una figura, i a més és de llarga durada, que ja veurem després, però ja ho avanço. Aquí podem tenir un títol per 50 anys. Aquí el projecte realment ha de ser important. La Fira, per exemple, és directa perquè és una entitat que és participada per administracions públiques. És un dels supòsits que dius, aquí ho puc aplicar. Aquí, igualment que sigui una concessió, hem de valorar igualment, perquè aquest valor ens servirà després per poder gestionar aquesta concessió. Molt ràpidament, no m'entretinc, si mai us heu de presentar a un concurs d'una concessió, el que marca l'Ajuntament és l'objecte, les obres que si toquen fer obres i instal·lacions que hauria d'assumir el concessionari, quin termini proposem, els deures i facultats que tindrà el concessionari. Tema de tarifes és si dintre del que és la concessió prestes algun servei, pots cobrar, igual que també hi ha concessions que incorporen una subvenció. El cànon que hauràs de pagar a l'ens local, poc o molt, aquell valor que hem vist abans
o l'activitat que es desenvolupi ens servirà per marcar quina rendibilitat li podem treure, per poca que sigui. Segur que sortirà que cal mantenir en bon estat aquest bé públic. Quan acabin aquests 50 anys, les obres i instal·lacions tornen a l'Ajuntament i es fixa una garantia provisional, que és el valor que hem dit abans que s'ha de tenir en compte. En aquest primer punt és per garantir, una mica s'equipara a la contractació, per garantir que mantens la teva oferta. Se fixen sancions i es recorda que com l'Ajuntament segueix sent el propietari, el concessionari s'ha de dir el primer dia que algun dia haurà de marxar i que ha d'entendre que si se'n va per les bones bé i malauradament alguna vegada s'ha d'exercir la potestat de recuperació d'ofici. No és el desitjable, però les circumstàncies a vegades han obligat a fer-ho. Clar, quan algú es vol presentar a una concessió, s'ha de presentar una memòria del que vol fer. I l'Ajuntament també el que fa és redactar un projecte, sobretot si hi ha obres. A vegades es demana que la pròpia entitat, en funció de la que ell vulgui fer, presenti una proposta de rehabilitació. No és el mateix rehabilitar una finca per fer activitats formatives que no sé, això ara no se'm pot dir, però una altra cosa, ara no em ve al cap exemple. Llavors, en aquesta memòria, que farem tot el necessari per donar informació al que es presenti, això ja us ho mirareu tranquil·lament, que heu de tenir en compte, que posarem que el concessionari haurà de complir. Això, fins aquí, la utilització dels béns d'ús de domini públic. Clar, quan anem a la utilització de béns patrimonials, que són aquells que són propietat de l'Ajuntament, aquí sí que el criteri de màxima rendibilitat no el podem obviar, perquè apliquem normativa civil, mercantil. Aquí ja sortim del dret administratiu quasi. I quan parlem de cessió d'ús, estem parlant d'un arrendament, és una forma de cessió d'ús. Un dret de superfície, que aquí no l'he esmentat, és un dret equivalent a una concessió quant a obligacions i termini. També entraria dintre d'aquest ús. Un ús de fruit, també. Aquí tot allò que ens permeti el dret civil català podem encabir-ho dintre de les fórmules de cessió d'ús. Què estableix la norma? Imagineu-vos, subhasta pública, perquè es fixa més en la rendibilitat, és el millor postor, i excepcionalment concurs. Home, si hem de fer una pública concurrència, procurem que sigui per concurs. I aquí ens ajuda, i ve a col·lació el que hem parlat abans en les normatives, que aquí sí que els ens locals poden valorar motivacions de prestació de serveis socials, promoció i reinserció d'activitats culturals, esportives, foment del turisme, ocupació de temps lliure, altres anàlogues que ens permetin fer prevaler la rendibilitat social per aquesta rendibilitat econòmica que ens obliga. I un parell de preguntes. Què determina, això m'heu entès, que sigui de domini públic o patrimonial? La decisió, ja la normativa ja estableix unes situacions que sí o sí entren com a domini públic en l'inventari i d'altres que et deixa que siguin patrimonials. Per exemple, que entra com a, i ho tens marcat a la llei, que entra com a domini públic els equipaments, els carrers, les zones verdes. Això anirà segur. Tot el que sigui habitatge dotacional, que està dintre d'una qualificació urbanística de sistemes. Aquí ens anem una miqueta llarg. Béns que venen d'expropiacions, perquè quan tu fas una expropiació ho fas perquè en el planejament tu tens marcat allò que ha de ser públic
i tu tens instruments que et permeten anar a picar a la porta del privat i dir-li, miri, és que vostè té això afectat, això és una situació que podeu haver viscut en algun moment a nivell particular o a nivell administratiu i que comporta que t'expropiaran sense que tu puguis oposar-te. Per tant, totes aquestes coses que van destinades a un ús públic o a un servei públic són les que obligatòriament les hem de qualificar com a domini públic en l'inventari. Allò que no està afectat ni a l'ús, com són carrers, places, zones verdes, o al servei públic, és patrimonial. Patrimonial no només són edificis que no són, per exemple, seus administratives. Un altre exemple. Hi ha equipaments i hi ha edificis on estan els serveis municipals, on està la Direcció de Patrimoni, on està drets socials, tot això també està qualificat de servei. Com és servei públic, també entra dins del domini públic. Però un bé patrimonial és un arrendament que l'Ajuntament té, que li ha fet a un particular. Nosaltres tenim oficines arrendades, no tot és nostre. No són béns patrimonials. Però i si s'instal·lés allà un servei públic seria de domini públic? S'afectaria, se canviaria la qualificació i s'afectaria al domini públic. Sí, per tant, hi ha béns patrimonials que no són propietat de l'Ajuntament, sinó que s'arrenden a altres. Però són propietat. No, les dues coses. Nosaltres tenim patrimonials que lloguem a tercers i alhora nosaltres a l'inventari tenim béns que hem llogat a altres administracions o a privats. També entra dintre de l'inventari. Hi ha locals que entren en el programa de patrimoni ciutadà que primer l'Ajuntament els ha llogat per incrementar el seu parc de locals, per exemple, i es posen dintre del programa. No són propis, però tenim un dret sobre aquell. Tot això va per la via civil. Nosaltres a la llei d'arrendaments urbans tenim algun avantatge, però aquí som un privat. Quan parlem de béns patrimonials, l'Ajuntament és un privat més. Clar. Llavors, quan canviem la destinació, quan canviem la finalitat, és quan podem saltar d'un lloc a l'altre. Llavors, és més fàcil afectar el servei públic, un bé patrimonial, és molt més complicat desafectar algú del domini públic per passar al patrimonial. Perquè recordeu que estem parlant de que hem de primar l'ús comú, general, l'ús públic per sobre del patrimonial. Vull dir que jo crec que és important tenir aquestes nocions per entendre a vegades per què els ajuntaments arriben on arriben. Perquè han de mantenir aquest equilibri de poder aprovar els expedients administratius que no es veu, però que tu tens una intervenció de fons darrere, una secretaria general que et revisen el que fas i dius, escolta, potser t'estàs passant aquí i per què estàs jugant això? I per què no ho has tret a concurs? I per què estàs cobrant tan poc? I per què això no pot ser comercial i ho destineu a entitats? Doncs això és tot un treball que tècnicament intentem treballar-lo per poder assolir l'objectiu, que és poder cedir locals i equipaments. Puc fer una pregunta? No sé si el sentiu bé. Sí. Sobre aquesta última qüestió d'aquest que has dit, en la cessió de béns de domini públic, és indiferent si a qui s'està cedint en aquest aprofitament hi ha un afany de lucre o no. Això no et dona més dret a utilitzar aquests béns de domini públic. És a dir, al final fas una concessió que la pots fer a un bar per una terrassa o a una entitat per la gestió d'un equipament. És el mateix tipus de procediment i no hi ha diferències. És que segurament si l'entitat té ànim de lucre, igual no li cedim. Però, per exemple, l'espai públic que s'està cedint, no?, a Terrassa. Espera que no. Però la terrassa és un ús, a veure com t'ho explico, és un ús comú però especial.
a la mesura que tu ocupes aquell espai d'una manera intensiva i que només el fas servir tu, se li cobra. Però clar, estem parlant de que una terrassa on es posa, en un carrer, en una vorera. Clar, quan parlem d'una entitat que vol utilitzar un espai públic, me ve al cap l'exemple dels horts urbans. Hi ha espais de zones verdes que es dediquen a l'hort urbà. Aquestes, per principi, a més a l'Ajuntament de Barcelona, són gratuïtes. Però es té molt en compte la naturalesa de l'entitat que ho demana. Ho tenen en compte això, quan es fa el procediment, però realment la llei no diferencia entre si són entitats amb afany de lucre o no. El procediment per la concessió d'aquest aprofitament és el mateix. Seria el mateix. Clar, som nosaltres després que juguem amb això. Per això després parlarem del que és el programa de patrimoni ciutadà, perquè el que ens hem facilitat nosaltres és decidir quins béns que tenim a l'inventari els blindem i els posem per a ús comunitari, per a entitats, i quins són els que, si alguna persona jurídica, una SL, una SA, home, aquí entenem que sí que et toca cobrar, si podem. No vol dir que les entitats sense ànim de lucre no paguen, a vegades sí que paguen, però pagaran un preu molt més simbòlic. Vull dir que realment... Per tant, aquí realment hi ha un marge d'ajustaments, no? Per decidir si es cobra o no es cobra aquesta sessió d'ús. Ho dic perquè, per exemple, en el cas, jo havia treballat en la Fundació Edifi.net, i molt sovint per posar antenes en teulades d'edificis municipals es considerava això, que era com un Vodafone o una companyia qualsevol. Aquí sí que entenc que els ajuntaments tenen marge perquè aquestes sessions puguin ser gratuïtes, malgrat sigui un aprofitament d'una entitat privada. En el cas de les antenes, no. En el cas de les antenes, a l'Ajuntament de Barcelona tenen una taxa que està aprovada per ordenança fiscal. Val. Perquè estem parlant d'una activitat comercial. Clar, però en el cas de la Fundació Edifi.net no era una activitat comercial, eren veïns i veïnes que compartien. Llavors és diferent, no tindria el mateix tractament. Seria una sessió energètica, per dir-ho d'alguna manera. Perdó? Pots repetir? No, que ho equipararia segurament a un ús que en fes una comunitat energètica. Sí. Aquí és on... Sí. Hi ha una manera de cedir gratuïta, que és la cessió en precari d'ús de béns patrimonials. Quan la fem servir? Doncs mira, que jo ara tingui al cap, dintre del que és la convocatòria de Mans Albert, que té a veure que són cessió de solars per usos comunitaris, ens trobem que hi ha alguns solars que són patrimonials. Doncs hem decidit que com no són gaires, apliquem aquest petit marge que ens deixa la llei, el reglament de patrimoni, i com que són temporals i són sessions curtes, i la finalitat, a veure, són convocatòries que només participen entitats sense ànim de lucre, doncs la fem gratuïta. No fem cobrament de res. Fem el concurs, llavors es presenten els projectes, hi ha tota una selecció, s'apliquen uns criteris valorant el que aporta cada entitat, s'adjudiquen, després fem els títols, que seran autoritzacions d'ús si són sobre domini públic i cessions d'ús si són patrimonial. Encara que jo parli d'autorització d'ús si és domini públic o cessió d'ús si és patrimonial, és el mateix. El que passa que depèn del bé sobre el qual l'apliques. Però les característiques que tenen són molt similars. Aquí he fet una cosa molt breu que ja heu vist que la regla general és fer pública concurrència
L'adjudicació directa ha de ser una excepció i la tenim en compte en aquests casos. Entitats sense ànim de lucre, si és per altres administracions públiques, si és per projectes d'interès social i cultural, que Clara és el que tu deies segurament, o sessions gratuïtes amb interès públic justificat. Nosaltres el que ens hem de matar com a administració és a justificar per què fem les coses. Perquè si no després tothom, el que no ha obtingut aquella sessió o aquella autorització és el que ens vindrà a dir, bueno, i per què li has donat aquest i no un altre? Us ho hem d'explicar molt bé. Aquí un breu apunt perquè us feu una idea de les diferents tipologies. Una autorització s'acostuma a fer per 4 anys, una concessió anem als 50, sessions d'ús són 4 anys. Això de 4 anys acostuma a coincidir moltes vegades a què és el que dura un mandat d'un govern municipal. I més o menys els governs diuen, mira, jo vull promoure aquestes polítiques públiques, aquest període jo sé que es respectarà. Es pot preveure alguna pròrroga? Sí. Els arrendaments amb pròrrogues incloses es poden fer fins a 20 anys. O el dret de superfície, que és molt similar a la concessió. Similar, en puritat no és igual, perquè això és una concessió d'ús privatiu i això és un dret de propietat temporal. És molt més potent el límit que estableixes entre la propietat que té l'Ajuntament i aquesta propietat temporal que té el tercer. Però per això es donen més anys. El dret de superfície és el que són les cooperatives d'habitatge, per exemple. Per exemple. I ara no s'arriba a 90 anys? Si són d'habitatge, estirem fins als 99 anys. Si tu agafes la llei del patrimoni, veuràs que la concessió pot arribar als 99 també, amb pròrrogues. A veure, l'Ajuntament hem establert el criteri que com el reglament ens permet els 50 anys, la llei de patrimoni és posterior. Podríem anar, però estimem que com a criteri, com a ús que l'Ajuntament vol fer, si és un tema d'habitatge, sí que estimem donar al màxim. També per la inversió que s'ha de fer. Per la inversió que s'ha de fer i per un ús prolongat, perquè estem parlant d'habitatge, estem parlant de persones, ho trobem justificat i així ho avalen des d'iniciatives com el conveni ESAL, que deu conèixer, o operació de l'operador metropolità d'habitatge. Intentem donar el màxim. Per exemple, al Servei Català de la Salut, quan li donem una concessió per posar un centre d'atenció primària, li estem donant 50 anys. Que no vol dir que quan acabin, evidentment, ja procurarem que el CAP es quedi allà. Però intentem posar aquests límits i ser coherents. Fins aquí era la part patrimonial, la part de normativa. No sé si... Una sessió d'ús, a veure si podem posar exemples de cada un, perquè jo crec que potser ajuda. Una autorització, què seria? Mira, una autorització d'ús la fem a entitats que, per exemple, a vegades ens trobem que tenim locals encara que estan dintre d'habitatges dotacionals, d'edificis. Allà, quan és domini públic, donem una autorització. Allà podem tenir una associació de veïns. No és una sessió d'ús. Si fos patrimonial seria una sessió d'ús. Si en cas de domini públic és autorització, en cas de patrimonial donem una sessió d'ús. Però això seria, sobretot, a la sessió de locals, no? Sessió de locals, bàsicament sessió de locals i utilització d'espai públic. Les concessions sí que s'apliquen sobre terrenys que són equipament, que són Can Batlló és una concessió. Can Batlló és una concessió, perquè tot allò està qualificat d'equipament. I lloguer, ja seria un lloguer. I lloguer és un lloguer normal, hi ha preus d'amic, preus reduïts. Les sessions d'ús també, també es fan a la majoria de locals en les que estan entitats són patrimonials, perquè si no els hauríem d'afectar el servei públic i considerem que una entitat veïnal o una entitat, una associació
el que necessita és un espai per fer les seves activitats. No està prestant un servei públic, que no vol dir que faci gestió comunitària, i facin tallers i facin coses, però entra dintre de les seves activitats. Llavors, si cauen en un local de patrimonial, li farem una sessió. Tant l'autorització com la sessió seran prorrogables en la majoria dels casos. Quina diferència hi ha? I m'avanço. L'autorització és com una llicència. Nosaltres li notifiquem la llicència amb les condicions. Si és una sessió d'ús és un contracte, perquè estem dintre de l'àmbit patrimonial. Llavors l'entitat signa amb nosaltres les clàusules que hem acordat. Alguna pregunta respecte a aquesta part? Jo el que volia preguntar també és, que ho has dit en diversos moments, com es demostra la rendibilitat social? Has dit, es posa un lloguer més baix o s'intenta fer gratuït. Això s'aborda dintre del que és tota l'estructura que ens hem donat com a Ajuntament en temes de patrimoni ciutadà. Llavors, sí, surti més endavant i a més és un tema que des del punt de vista patrimonial ens ve justificat per als companys d'acció comunitària i com que són locals que estan dintre del catàleg de patrimoni ciutadà, ja li tenim una especial consideració per la destinació que tindrà, apliquem. O sigui, no justifiquem nosaltres la finalitat, sinó que ens ve donada pels companys de patrimoni ciutadà. No sabia si hi havia... Sí. I després un apunt també, que tu dius que l'Ajuntament té l'obligació de tenir inventariat per tenir un cens de... I jo sé que no només a Barcelona, que també crec que passava, sinó que hi ha molts ajuntaments que no tenen clar el patrimoni que tenen, no? Aleshores, és el primer incompliment de la... Home, a veure, la llei exigeix el que exigeix i després els ens locals fem el que podem. A veure, un ajuntament com el de Barcelona, que som el primer tenidor de la ciutat. Tenim més de 7.000 béns en el nostre inventari, no ens podem permetre el luxe de no tenir l'inventari, no et diré al dia, perquè això és un esforç titànic, però anem fent, anem periòdicament fent revisió, però és imprescindible saber que tenim. Això ho sabem. El que és un esforç titànic és com aconseguim saber com està aquest patrimoni. Exacte. Com està. Llavors, des del punt de vista de la direcció de patrimoni nostra, el missatge que fem a tota l'organització, a tot l'Ajuntament és: nosaltres tenim l'inventari, però no gestionem els béns. Nosaltres, quan comprem alguna cosa, quan arrendem, en l'acord d'adjudicació, mira, hem comprat aquest edifici d'habitatge perquè hem entrat en un tanteig, automàticament això s'adscriu a l'Institut Municipal d'Habitatge. Nosaltres ja li passem la clau. El districte té interès perquè proposa que tenim una entitat que només hi ha aquesta en el barri, que tenim aquest local, que vagi aquí. Aprovem l'autorització d'ús, gestor municipal, districte. Tu et preocupes que l'entitat faci el que ha proposat fer, has de vetllar perquè l'immoble estigui ben conservat, vull dir, aquí és difícil. Llavors no em sorprèn que hi hagi ajuntaments que no tinguin l'inventari o igual el tenen en paper. Llavors és molt difícil de gestionar. Nosaltres hem hagut en els darrers 5-7 anys, s'ha fet un esforç molt important a nivell material i a nivell econòmic per poder digitalitzar els 30.000 expedients que tenim. Sí, clar, i amb llibres i amb llibretes. La imatge de Manguito és que és així. I hi ha molts ajuntaments que si tu no
no li dones la importància que té a poder gestionar amb eficiència, d'acord amb la legalitat, el teu patrimoni, doncs clar, ho tenen difícil. Segurament als ajuntaments petits és més fàcil perquè segur que saben el que tenen, però clar, ajuntaments, jo què sé, com l'Hospitalet, com el Prat, com nosaltres, com Sabadell. Aquí necessites eines informàtiques que diguis, bueno, a veure, que et permetin apuntar quina qualificació té, quin valor té, és patrimonial, és domini públic, qui tinc allà. Això m'interessa per temes més comercials perquè està en un lloc que em permet donar sortida a negocis perquè el barri s'està morint, perquè no hi ha gent. Doncs totes aquestes decisions, si tu no tens un patrimoni inventariat que et puguis explotar, a veure, què tenim? Locals, bueno, nosaltres estem encara, estem contents perquè sabem el que tenim. Ara estem en la fase com ho tenim i arribarà el moment que podrem dir quan fem la planificació què veig jo que va més adreçat per la ubicació i per les necessitats del barri a entitats o què és el que m'interessa vendre o què és el que m'interessa incloure en programes com a l'Amunt Persianes, que fa Foment de Ciutat també a Barcelona. Clar, necessitem eines que ens permetin fer aquesta explotació. I sabem que hi ha molts ajuntaments que això no ho poden fer, no s'han pogut posar. Però és un món, És un món. Vale. Bueno, doncs bé. Una pregunta? Sí. Aprofundint amb el que estem dient ara, O sigui, jo crec que ens interessaria a totes les entitats que estem buscant espais de projectes saber l'inventari del municipi del que és de domini públic o del que és patrimonial i en quina situació està, i això és complicat. Llavors, però és un objectiu i és una demanda que jo entenc que hem de poder fer per poder desenvolupar béns comuns i per poder buscar llocs per a les entitats i els projectes. Llavors, en el cas de Barcelona, que tenim sort de tenir aquest programa de patrimoni ciutadà, com està el catàleg de patrimoni ciutadà, que era una eina que es preveia que fos pública i oberta i que fa temps que es treballa amb ella, per poder saber en quin règim han cedit a aquest Ateneu o a aquesta entitat, aquest edifici, per poder jo, inclús com a altre projecte alternatiu, doncs qüestionar-ho o buscar un espai, etc. Com està el tema del catàleg? Doncs està, allò com diríem ara, work in progress. Perquè, com deia ara, sí sabem els locals o els equipaments que tenim, però estem revisant com ho tenim i qui hi ha, perquè no és fàcil, perquè la informació està dividida. Llavors, no hem acabat aquesta revisió i la veritat és que queda poc. Sempre queda menys, sempre queda menys. Llavors, el catàleg, que també sortirà més endavant, el catàleg és una eina que veu directament de l'inventari, que aglutina aquells locals, solars, equipaments que s'han marcat per aquesta política pública de patrimoni ciutadà i el que necessitem saber i garantir i confirmar que està ocupat, que no, perquè sí, clar que sabem qui hi ha, el que passa que a vegades es donen situacions històriques que al moment que digitalitzem tota la informació que tenim, ens hem de posar a arreglar-ho. I, a veure, d'això s'encarreguen els companys d'acció comunitària, però que fem periòdicament reunions per dir, anem actualitzant, perquè la nostra idea és poder-ho treure. Entretant, tenim publicat el portal de transparència de l'Ajuntament, està publicat l'inventari íntegre. El que passa que, clar, allà està tota la informació, és molt feixuc. La idea és fer les coses d'una manera que es faciliti la consulta. Llavors el catàleg va darrere d'això, de poder acotar allò realment que després de tot el que us he explicat, de totes les limitacions que tenim, dels principis que hem d'aplicar,
Doncs vinga, doncs aquests són els idonis i amb aquests juguem. I que siguin públics. Més no te puc dir perquè estem fent inspeccions, estem recabant informació i com que l'inventari és viu, doncs costa. Però jo crec que ho aconseguirem. I a més serà molt millor que l'inventari perquè la idea és fer-ho amable, que es vegin fotos, que es vegin condicions, que es vegin fins i tot l'entitat que vulgui entrar que ha de tenir en compte per triar un local o un altre. Sí? Doncs com dèiem, com que tenim aquest problema de que unes lleis ens demanen unes coses i les altres ens demanen unes altres, doncs l'Ajuntament de Barcelona fa uns anys va idear aquest programa de patrimoni ciutadà, que pel que veig alguns heu sentit parlar, i que la idea és promoure aquest ús i gestió comunitària del patrimoni públic municipal pels col·lectius ciutadans, perquè es puguin autogestionar, perquè participin activament a la vida pública, i aquí tenim locals, solars, equipaments, i amb les finalitats d'usos socials, culturals. Tu has dit algun exemple a Can Batlló, per exemple. És un dels equipaments, allò, buc insígnia d'aquesta iniciativa. Llavors, clar, per què es fa el programa aquest de patrimoni ciutadà? Perquè el que es pretén és que allò públic pugui esdevenir allò comú, perquè es democratitzi la gestió pública, la transparència, la participació, que hi hagi un retorn social. I el reconeixement dels comuns urbans com a forma de gestió col·lectiva de recursos públics. Com us deia abans, el terme comuns urbans és un constructe que ens va molt bé per identificar tots aquells elements que inclourem en aquest catàleg, però que de fet és que la normativa patrimonial no existeix. En altres països sí. Jo recordo, a Itàlia, per exemple, l'experiència amb els comuns urbans sí que està molt més avançada que aquí. Jo recordo fa uns anys d'haver-ho tractat i quan veia la nostra gestió cívica i veia els comuns urbans a Itàlia, pensava, ostres, allà ja tenen la majoria d'edat, estan emancipant en el que és la utilització dels béns a nivell de comunitat. Aquí encara ens falta molt rodatge. Però que el terme aquest comuns urbans és això, no està. No està a la normativa patrimonial i això és un hàndicap. Llavors, aquest programa es dota d'uns instruments per poder tirar endavant aquesta política de participació ciutadana. Llavors, crea la taula de patrimoni ciutadà, estableix el sistema de balanç comunitari, que és el que ens permet valorar la rendibilitat social i el compliment del projecte que ens han presentat i que ha donat lloc a que adjudiquem aquella sessió a aquella entitat. L'elaboració del cens i catàleg de patrimoni ciutadà, que deia Stonrick, un establiment d'un circuit normatiu de funcionament intern perquè l'Ajuntament a nivell jurídic vagi segur a nivell de publicitat, de transparència, de com adjudica les coses, per poder donar aquest retorn i explicar per què un i per què no un altre. I el desenvolupament d'instruments de cessió temporal serien tots els documents que tenim dels diferents drets que atorguem. Llavors, ara desglosso una miqueta cada un d'ells. La taula de patrimoni ciutadà és un òrgan col·legiat que fa impulsar aquest programa de patrimoni ciutadà i és el que coordina a nivell municipal tots els operadors interns que intervenim. Aquí està Drets Socials, estan tots els districtes de Barcelona, estem nosaltres com a part important també a la Direcció de Patrimoni, està l'Institut Municipal d'Habitatge, està Medi Ambient per tema d'horts i zones verdes. Tothom que té la gestió assignada d'algun bé que pugui ser susceptible de cedir-lo a una entitat està aquí.
està aquí. ¿Vale? I el que fa la taula és fomentar aquesta participació ciutadana en la gestió. Aquí les funcions no només és coordinar les àrees municipals que acabo de dir, sinó que recullen les peticions de les entitats. Definim a través de la taula criteris i protocols per cedir usos i des d'aquí es fa el seguiment i l'avaluació dels projectes. I també s'ajuda a aquesta governança que es fa. Ja dic, tot això que estic explicant ara ja no és collita meva, és collita dels companys d'Acció Comunitària, però em vau dir que era interessant Sí, parlar-ne. a veure, nosaltres hem parlat del programa, però no està bé que ho poguessis situar perquè en el detall no l'hem explicat. Vale. No, i que moltes vegades la pregunta que ens fem des de comunalitats i des d'altres espais del territori és a falta d'un programa de patrimoni ciutadà, quines eines i estratègies tenim per anar parlant amb el nostre ajuntament o l'ens municipal que toqui per negociar una possible cessió d'ús, o sigui, a banda de descobrir si el bé concret és de l'àmbit públic o del patrimoni o és un bé patrimonial, doncs una mica això, o fins a quin punt patrimoni ciutadà, la pregunta seria, no? Fins a quin punt patrimoni ciutadà com a programa és extrapolable a altres ajuntaments. Què cal? Potser m'avanço molt al final la pregunta és que puguin tenir comunalitats, però... Hi ha molta voluntat. Hi ha molta voluntat política. O sigui, així com la gestió cívica veu de la carta municipal i és difícil justificar-ho a altres municipis, patrimoni ciutadà podria gestionar-se, o sigui, podria replicar-se en altres municipis. Es podria replicar. Perquè la llei, diguem-ne, és la mateixa per tothom. Sí, la llei d'associacionisme regeix a tota Catalunya. L'altra cosa és la capacitat, no és només voluntat, és la capacitat que tingui cada ajuntament d'implementar això. Clar, aquí necessites, com totes les coses, mitjans materials, mitjans econòmics i tècnics que vagin especialitzant-se en la matèria. També. Passa que, clar, més que la importància de si el bé és patrimonial, és públic, això és un tema que haurà de resoldre l'Ajuntament en funció del que tingui. Clar, si com a associació tu t'adreces a un ajuntament amb un projecte i tens la intenció d'optar a algun local o igual que demanes una subvenció, quan hi ha una subvenció normalment es fan convocatòries de pública concurrència. Clar, si un ajuntament té prous locals o vol impulsar aquesta política pública, també pot fer públiques concurrències per poder posar a disposició els locals de les entitats del poble, de la ciutat. Clar, nosaltres com a ajuntament va una miqueta en l'ADN dels governs que han vingut a Barcelona, perquè tots s'han anat mantenint. En major o menor grau, aquest impuls de les entitats. I sobretot perquè segurament les entitats també s'esforcen molt en demanar i en exigir que això es posi en marxa. És una col·laboració que depèn de les persones i dels mitjans. Però això és la meva opinió humil. Com dèiem, aquí el programa, la taula, coordina internament, però també coordina externament, perquè recull les demandes dels ciutadans i de les entitats, procura fer criteris i protocols, més que res perquè tothom sàpiga quines són les normes que se li aplicaran, quina exigència tindran, perquè tothom sàpiga a què va. S'ha de fer un seguiment i avaluació dels projectes perquè si hem adjudicat a uns i no a uns altres, també hem d'exigir un compliment. Això seria també part del balanç comunitari.
I la governança compartida és des de les comissions de seguiment ciutadanes que hem vist abans de la gestió cívica a qualsevol ens de caire democràtic, participatiu que s'estableixin els projectes. Clar, llavors aquí, quan parlem del catàleg de patrimoni ciutadà, que m'he avançat, clar, aquí el que tenim de tenir clar, com hem vist abans, és que tots els béns municipals estan recollits a l'inventari municipal. Aquí hi ha béns municipals i també drets que té l'Ajuntament, que ha rebut altres entitats. L'Ajuntament no tenia cap cens dels béns i a partir de l'inventari es va nodrint aquest catàleg que recull la informació dels béns que s'ha decidit que siguin destinats a aquestes polítiques. Però, esclar, des de Patrimoni Ciutadà s'ha imposat la creació d'aquest cens, tenim el programa informàtic, estem acabant d'actualitzar l'inventari i esperem que sí, que com tu deies, estigui obert i accessible a tota la ciutadania. No m'atreveixo a dir terminis. No ho sé, perquè no és fàcil, però arribarem. Quan parlem de patrimoni ciutadà també ens hem dotat d'un circuit per adjudicar béns i aquí és una miqueta el que fem. Cada mes es reuneix la taula de patrimoni ciutadà. Entren aquelles entitats que han presentat un projecte. Hem fet uns documents estàndard, unes fitxes el més senzilles possibles. Volen ser-ho, al final no ho són tant, en el que demanem tota una sèrie de dades a les entitats. Hi ha una segona fitxa que la omple l'òrgan gestor d'aquell equipament, d'aquell local, que valora que aquell projecte val la pena de ser recolzat, reuneix els requisits que l'Ajuntament entén que ha de passar el balanç comunitari, que és aquesta valoració tècnica. Llavors passa a la taula de patrimoni ciutadà, que és com és un òrgan col·legiat, allà ens reunim tots i s'informa favorablement des del projecte el que se li cobrarà, el que no. També tenim uns criteris que intentarem aquest any ja aprovar-los també. Ja els tenim aprovats per la taula, però volem formalitzar-los encara més. També com farem les formalitzacions i a partir d'aquí, quan ja passa per la taula de patrimoni ciutadà, és quan ja ve a patrimoni i fem l'expedient, la documentació, recollim totes les justificacions, fem la valoració econòmica, fem l'informe jurídic, diem està tot correcte, està tot justificat i fem la proposta a l'òrgan de govern, que és el que aprova. Per curiositat, les autoritzacions de domini públic les aprova un tinent d'alcalde i les cessions d'ús les aprova la comissió de govern. Només per aquesta diferència de qualificació jurídica que té. Però al final acaba sent una miqueta el mateix. Em sembla, Rocío, fem 5 minuts més d'exposició. I ja està, sí, mira. Anem a preguntar, que encara no sé com estic enrotllant massa. No, però hem passat això i tal per poder tenir espai. Sí, ja acabo. Aquests són els criteris d'adjudicació que es tenen en compte per incloure a la taula de patrimoni ciutadà els projectes que es valora, que siguin projectes d'entitats sense ànim de lucre, que tinguin impacte social i comunitari, la transparència i la governança democràtica de l'entitat que es presenta i que sigui sostenible econòmica i ambientalment. Això ja us ho mirareu amb tranquil·litat. Això ho coneixem perquè el balanç comunitari l'hem treballat. Això, l'inici de procediment és una mica el que m'he avançat ara. Es presenta la sol·licitud, es valora el projecte, s'apliquen aquests criteris, es delibera, s'informa favorablement, llavors arriba a nosaltres, fem les formalitzacions i acostuma a haver una comissió de seguiment que va avaluant si es compleixen o no. Aquí no m'he volgut allargar més perquè em veu dir que sí que s'ha parlat del patrimoni ciutadà i ja... Sí, jo crec que... Llavors, cap a on anem? Sí, digues. Jo tinc un dubte, que crec que potser és un dubte compartit per la xarxa. Què determina que un bé patrimoni, o sigui, que alguna cosa de l'Ajuntament
es pot acollir al programa de patrimoni ciutadà. És a dir, sabeu? La decisió tècnica és una decisió Sí, com tècnica. ara tu estaves... És una decisió tècnica, d'acord? O sigui, em dones una pista, però així com a Barcelona, perquè ja té molta trajectòria, s'està fent el catàleg de béns disponibles, entenc. Clar, això en ajuntaments que no són el de Barcelona i que no té tots aquests recursos, tot el rato em poso la tessitura d'ajuntaments més petits. Si es volgués replicar patrimoni ciutadà, que ja hem dit que fa falta sobretot recursos econòmics, tècnics, voluntat política i especialització, qui determina en el procés de poder dir, vale, repliquem patrimoni ciutadà, primer hem de fer el cens, no? Anem a buscar el cens i tot el cens passa a ser susceptible de ser gestionat via patrimoni ciutadà. Però això és que són decisions polítiques i tècniques. O sigui, del cens hi ha algú que decideix això i això pot passar al programa de patrimoni ciutadà. En aquest cas, ara mateix, el que ja està cedit, és fer un catàleg d'això, perquè no hi ha un cens sobre el que està cedit. Vale, no sobre el que existeix, sinó sobre el que està cedit ja és una primera fase. És una primera fase i l'altra, doncs, bueno, és una funció, és una decisió... Jo diria que la llei d'associacionisme fa molt incís en que els ajuntaments han de treballar a través dels equipaments. Clar, un ajuntament petit, quins equipaments pot tenir? Pot tenir un equipament esportiu, pot tenir un equipament escolar, pot tenir un casal, pot tenir un centre cívic, un centre cultural. En aquesta llei te posa molt incís a dir si tens espais dintre de... Clar, perquè l'Ajuntament el primer que veurà és que els béns que tinc que afecto a l'ús públic. Llavors aquí, què pot passar? Que en un centre cultural hi hagi algunes sales que es puguin ocupar temporalment i llavors aquests espais públics dintre d'un equipament siguin susceptibles de fer una sessió, una autorització. Clar, en la llei d'associacionisme deixa aquesta porta de dir tu, Ajuntament, has de fomentar l'associacionisme de la manera que vulguis, ja sigui posant a disposició el teu patrimoni en la mesura que puguis. Clar, no tothom té el que tenim nosaltres, però tens altres mitjans. Pots fer una subvenció per ajudar a pagar el lloguer d'un local, si tu no en tens. Sí. És jugar amb això. Clar, un ajuntament que no tingui aquest programa de patrimoni ciutadà, li pot venir una associació i seure i dir, mira, a veure com donem compliment a aquesta normativa que tenim, que hi ha interès o no hi ha interès, hi ha un hotel d'entitats, hi ha un centre cultural en el que hi hagi una gestió amb una empresa, però resulti que ja puguin haver-hi associacions acollides. Hi ha moltes variables. Però jo crec que cada ajuntament, dintre de les seves possibilitats, decidirà a nivell polític i tècnic, una banda, potenciar aquesta política pública i després, del que tinc, que puc dedicar tenint en compte que jo haig de suplir el que és per tothom, també. I que algun bé, igual m'ho quedo jo per arrendar-lo per obtenir un rendiment. Ha de valorar diverses coses. Jo crec que és com una decisió compartida. El tècnic, al cap i a la fi, el que fa és implementar el programa polític del govern que entra cada 4 anys. Nosaltres som els mateixos. I els diners, el pressupost, el patrimoni, és el mateix, són recursos. Quan ve el govern que toqui, un posa l'accent a l'habitatge, un posa l'accent a participació ciutadana, un altre ens diu, ui, hem de comprar. Un altre dirà, bueno, ara toca vendre perquè tenim massa patrimoni. O hem de vendre per poder fer més habitatge. Això és el que marcarà la decisió tècnica. Vale. Bueno, perquè he fet aquest, ja estem, només falten dues tonteries, no patiu.
Cap a on anem? A veure, jo he posat això perquè què ens trobem? Amb tot aquest esforç que estem fent, almenys a nivell d'Ajuntament, d'adjudicació, tot i que la llei diu que hem d'adjudicar de manera pública, en concurrència, han passat molts anys i cada equip municipal s'ha trobat amb les circumstàncies que siguin. Llavors ens trobem que moltes vegades, o bé perquè en aquell barri només hi ha una entitat, llavors ja demanem que justifiquin per què no hem de fer la concurrència, o perquè se'ns presenta una coordinadora, una federació d'entitats que s'interpreta que ja abarca, ja representa tot un territori. Això ens ho vam trobar per primera vegada amb la gestió cívica i vam haver de treballar-ho molt. Hem volgut donar un pas més en aquest desenvolupament i dotar-nos d'unes bases generals per adjudicar els locals de pública concurrència. Llavors, ja teníem experiències de pública concurrència per tant com sigui les gestions cíviques, com el concurs de mans Albert, com accions concertades, que és una figura de la que no he parlat, perquè no és patrimonial, però també té el seu interès, que us la podeu trobar. Ara per ara estem en procés d'aprovar aquestes bases reguladores generals que ens donin un marc per poder que cada districte, amb els locals que tingui, pugui impulsar aquestes públiques concurrències i sigui obert a locals que estan buits que es puguin presentar projectes. Llavors, no veig el ratolí. Aquí. Hi ha unes bases generals que estableixen una sèrie de pautes. Llavors, això vol dir que s'ha de fer un procediment específic per raó de zona, per raó de matèria, per les raons que siguin, que l'Ajuntament en el procediment ha de dir quants immobles es posen a la concurrència, identificar-los, quines característiques tenen. L'entitat que es presenti ha de saber quants metres quadrats n'hi ha, ha de poder visitar-los, ha de saber quines limitacions d'usos urbanístics, quines llicències pot necessitar o no. Tot això s'ha de facilitar. Quin termini de presentació tindran per sol·licitar participar. Han de saber què hauran de fer, manteniment, obres. Ja parlàvem molt al principi de la conservació. Hem de saber que ens poden demanar alguna actuació puntual d'obres o d'instal·lacions. A nivell territorial o sectorial, igual hi ha un requisit especial. Concreció de despeses que se li poden demanar. L'Ajuntament, per exemple, té una pòlissa d'assegurances que cobreix el que és el continent, com a les cases. Sí, tot. Però tot el que està dintre ho ha de cobrir l'entitat. Això també s'apunta perquè el que s'intenta és ser el més transparents possibles per no tenir disgustos després. Llavors, per exemple, què despeses poden sortir en una pública concurrència com la que estem treballant? Finestres, envàs interiors, façana, clar, això són casos en què són projectes que l'entitat és potent i dius, jo vull optar a un edifici, a una nau que jo rehabilitaré i l'adaptaré a el que jo necessito. Altres no, altres serà climatització, ascensors, extinció d'incendis, s'anirà marcant què pot necessitar. Petit manteniment, a veure, l'Ajuntament igual no et ve a canviar la bombeta, serà més fàcil i més pràctic i més de tot que ho facis tu. Ho has de tenir en compte. La neteja. La neteja, les altes... Tot això són coses bastant habituals i que van lligades a l'obligació de conservar i mantenir els immobles en bon estat, perquè recordeu que algun dia els haurem de retornar. Com un lloguer d'habitatge. Com un lloguer d'habitatge. Que es pot trobar? Resulta que ja hi ha coses donades d'alta, se subrogaran. O si hi ha personal, s'han de respectar les normes de la prevenció de riscos laborals. Podríem demanar una memòria actual de manteniment. Són 5 pinzellades, que passo de pressa. I llavors, clar, què se li demana també al que es presenti?
un projecte que ara us ensenyo el que està en galerades. Això ja veurem com s'aprovarà. És una primícia, que és les idees que tenim i que veuen del patrimoni ciutadà. Clar, qualsevol entitat que es vulgui presentar a la gestió d'algun equipament, d'alguna nau municipal, se li demanarà un projecte que demostri aquest interès general, aquesta utilitat social i comunitària. Com ho mesurarem? Doncs mirarem que en el projecte es parli de participació i democràcia interna, que hi hagi transparència, que hi hagi retiment de comptes, que s'organitzin d'una manera democràtica. Arrelament al territori és una que Són els segurament mateixos criteris, no? són els mateixos criteris que el balanç, l'impacte i retorn social, qui va fer la cura de les persones, també és una cosa a tenir en compte, i això. I això com s'avalua amb el balanç comunitari, també la perspectiva de gènere, i sobre aquests ítems que demanem al projecte és sobre els que es valoren els projectes i es fan les adjudicacions. I res, jo crec que podem deixar preguntes, perquè això són experiències que alguna l'he comentada ja. Això va compartir? Sí. I moltes gràcies per la vostra paciència. Espero que hagi sigut d'utilitat. Sí, hi ha hagut diverses persones que no han hagut de dir que marxaven, però que ens han dit que moltes gràcies i que molt útil i que esperen el PowerPoint fa res, no pensis que fa molta estona. L'Enric té una pregunta? Sí. Sofia, gràcies per aquesta presentació i que, encara que siguin galerades, suposo que les podem tenir disponibles perquè ens ajuntes molta informació que avui en dia teníem com molt dispersa. Llavors, no centrar molt el problema de Barcelona i de gestió cívica, que estic molt implicat. Volia fer una reflexió en relació a la pública concurrència i l'experiència que tenim en patrimoni ciutadà. Ja sigui un equipament o ja sigui un local cedit a una entitat veïnal, per exemple, fins ara el que hi havia era la possibilitat de complicitat amb l'administració local, que era veure com millorar el projecte, on va coix, replantejar perquè hi ha una necessitat d'una una població nouvinguda que requereix un tipus d'adaptació d'aquell local o d'aquell equipament. Llavors, i això passava i el que feia era que enriquia el projecte i es permetia adequar-lo a la necessitat o la realitat canviant. Si anem a concurrència, el que està passant és que com que aquesta entitat veïnal que anirà a concurs o aquesta associació que anirà al concurs d'un equipament, estem licitant, no podem parlar amb l'administració, amb la qual cosa no hi ha capacitat de parlar de quins canvis fer i el que fem és ens trobem amb unes bases que no hem pogut incidir en elles i que no recullen, diguéssim, cap treball conjunt entre l'administració local i l'entitat. És a dir, hi ha la perversió que hem perdut el diàleg. I això és una realitat que està passant des que tenim aquest nou procediment, que s'anomena que és de concurrència simplificada, que el que fa és que, en casos de gestió cívica, el 99% de les vegades només es presenta una entitat. I el que està passant és que anem a aquests concursos sense haver pogut treballar un projecte conjuntament, sinó que hi ha unes bases imposades i de vegades decebedores i sobretot en el tema de la dotació econòmica, que no només. Llavors, que hi ha una perversió en el model i que no és tan maco el de la pública concurrència. Entenc l'exigència que ve d'Europa i ve d'altres llocs, però hem perdut el diàleg. Clar, i és que venim... Gràcies per la teva intervenció. Jo recordo els inicis de la gestió cívica, en què em va tocar participar des de la part jurídica i ens va costar molt vestir què havia de ser la gestió cívica, ens va costar molt vèncer les reticències de la intervenció municipal. Llavors va ser quan es va fer el document aquell de conceptualització de la gestió cívica el 2014. I suposo que tot evoluciona
Vale? És veritat que... Mira, jo havia treballat al districte de Sant Martí i allà va ser un districte bastant pioner amb el tema de la gestió cívica, perquè va haver-hi un moment que teníem 10 gestions cíviques. Llavors, les que es podien fer directes perquè hi havia una federació, una coordinadora, sí que recordo que es treballaven bastant de la mà de l'entitat en aquell moment. Clar, les que són públiques, segurament a l'hora de plantejar les necessitats, clar, ja et dic, ja és una que jo no participo directament, però clar, d'una banda l'Ajuntament també voldrà tirar per algun tema concret, m'imagino, o voldrà incidir en el territori d'una determinada manera, i l'entitat doncs, igual va amb un altre interès, que tot serà comunitari, tot serà associatiu, però igual no acaba de coincidir. Clar, aquestes bases de les que us he fet pinzellades, a veure, són molt àmplies. Són unes bases generals, encara no estan aprovades, vull dir, estem discutint-les a nivell intern. Clar, m'agradaria que estiguessin aquí els companys d'Acció Comunitària que podrien contestar-te millor, no? Des del punt de vista associatiu, si s'està compartint o no, o si es farà. Aquí... El que passa és que, o sigui, jo crec que no sé. en el fons és contradictori la pública concurrència amb la participació ciutadana, perquè si tu no estàs exercint un servei com a tal, o sigui, una externalització de servei públic, sinó que el que fas és reconèixer una comunitat i la capacitat d'aquesta per participar de la gestió d'un equipament en un territori concret, en el moment que tu hauràs de publicar concurrència és com si... Però jo crec que la pública concurrència està més pensada de cara a locals petits, Que no a la gestió cívica. que no, la gestió cívica no va amb aquestes bases, no exactament. La gestió cívica té les seves pròpies bases. De les que jo parlo són les altres bases, que veuen molt de lo que és la concurrència de la gestió cívica, però que van destinades a altres tipologies de locals. Clar. Bueno, al final també el que passa és que el patrimoni municipal disponible també és molt reduït. Bueno, és limitat. És limitat. I jo entenc que l'exigència també de les comunalitats doncs és alta. L'altre dia veia... Jo no sabia que hi havia 4 comunalitats a Barcelona. 5. 5 ja? Seria 5. Una és l'Enric, que és de Sarrià. Vale, doncs mira, aquesta no la vaig. I en quin equipament esteu? Si puc preguntar. Perquè vaig estar mirant on estaven, per curiositat, de les altres 4, només n'hi ha una que m'ha semblat que està en un local privat, que és la de Nou Barris, la de Via Favència, que estan a la Fundació Pare Manel. Però, per exemple, la que és de Sants està a Can Batlló, la que és de Poble Sec està al carrer Blai, que és un equipament, i ocupen un espai que aquí se'ls ha fet una autorització d'ús. Per tant, allà el que m'imagino que tenen és una oficina, un espai per reunir-se o per fer gestions, i la de Sant Andreu estava per darrere de la Fabracó, al Casal de l'Harmonia. L'Enric està... Vull dir que llavors, clar, una cooperativa... L'Enric està a Casa l'Orlandall. A Casa Blandall. I al Mercat de Vallvidrera, que també és gestió comunitària, perquè seria Vallvidrera. Clar. Llavors, clar, aquí com a comunalitat urbana sou una entitat més que està per allà, perquè la gestió cívica de Casa Orlandall la té una entitat. L'Enric és un dels fundadors de Casa Orlandall, en realitat. La comunalitat li ha vingut després, però ell... I no ens coneixem, Enric, no ens hem trobat en alguna adjudicació. Sant Martí en algun concurs. Els conviden a tots els concursos, ara tenim 3 oberts,
i és molt frustrant a concursos i que tots són només d'una entitat. Sí, és que si poguéssim, faríem adjudicació directa Però a altres districtes es fa. perquè ho poden justificar. A Sant Martí, I per què no es pot justificar Per servir? voluntat política. no crec. Hi haurà una part tècnica també. Bueno, jo puc parlar per l'experiència i tu saps si has estat a Sant Martí, Enric, tu saps que hi ha de les dues modalitats. I hi ha unes quantes que són directes, i allà sí que es treballa amb l'entitat i es millora. Perquè el projecte es treballa així. Clar, quan hi ha més d'una és quan aquí ja ens veiem obligats. Per això he insistit tant en la normativa que tenim. O sigui, jo faria referència a una dita d'una molt bona companya meva de Sant Martí, que és con estos mimbres, estos textos. Vosaltres veieu el tema des del vostre punt de vista, com no pot ser d'altra manera, però jo el que he intentat reflectir també és les dificultats que a nivell municipal, volent obrir i volent afavorir l'acció comunitària i voler fer totes aquestes gestions perquè les veiem correctes i que s'han de poder fer, la normativa patrimonial no ens ajuda. No ens ajuda. Per això fem aquestes creacions, que és la taula de patrimoni ciutadà, que és la gestió cívica. Tot i així, és complicat. O sigui, ens costa molt de no fer pública concurrència. I és veritat, te dono la raó. A vegades es presenta una. Doncs es presenta una, però desgraciadament a nosaltres ens obliguen a complir això i si es presenta una, sobre el camí diferent i segurament es podrà treballar. Però tenim una mica complicat amb la normativa actual, Sí, Albert, tenies una pregunta? Tenim 4 minuts. És com que ha tornat a baixar la mà. No, tranquil, havia aixecat la mà perquè... Sí, però tenia una pregunta, però ja me l'he autoresolt. Vull dir que està bé. Revisant alguns ja... Vale. Bueno, en tot cas, seria un debat molt llarg que podem seguir també a futur. Sí. I que accedeix una mica als temes patrimonials que tenim. Total. Sí. Però bueno, és veritat que tenim el que tenim. Jo al final sempre em quedo una sensació, no només en patrimoni, amb altres coses. Per exemple, ara hem estat estudiant el cas de la Casa Orsola, que l'Ajuntament accedeix a una compra directa, no? Quin mecanisme fa que això es pugui fer o que justifiquis l'interès públic, no? Que al final és el que necessites sempre justificar, aquest interès públic. I això, doncs, bueno, a vegades és possible i a vegades no. Com dius, segurament també té a veure amb aquest equilibri global, no? De dir, doncs, bueno, unes vegades puc tirar més la corda, però no sempre, perquè si no, és igual. Però el que vull dir és que hi ha una normativa que veiem en la pràctica que possibilita moltes coses, però al mateix temps, doncs, bueno, ens limita perquè, d'alguna manera, no va en la seva naturalesa, potser, no? Sinó que sempre ens agafem com a l'excepció. Efectivament, o sigui, no ens ajuda. Però que possibilita, també, no? O sigui, Sí, i hi ha exemples. hi ha exemples. Per exemple, una de les línies que posaven a l'última diapo, no fa l'any 22 vam fer una iniciativa que era posar a disposició d'entitats, de fundacions, naus industrials. Llavors l'Ajuntament en aquell moment no sabia ben bé quin projecte posar, però sí que interessava treure-li un rendiment i que rehabilitessin. Doncs vam trobar un mecanisme que no és patrimonial, que és una acció que la llei qualifica dintre del que són accions de foment, com les subvencions, que és l'acció concertada. L'acció concertada ens va permetre, o sigui, el que ens va costar el Xavier Coza, que ens acompanya, sap de les reunions, trobades amb tota la part tècnica de l'Ajuntament que vam tenir per poder habilitar aquesta solució que ens permetés
demanar a les entitats que ens proposessin, donant unes pautes, uns paràmetres, orientant què li interessaria a l'Ajuntament fer, però no marcant com ni fins a on. Llavors la idea era l'entitat, fundació, que guanyi el millor projecte, com l'ajudava l'Ajuntament? Posant-li a disposició una nau industrial perquè pogués fer el seu projecte i una subvenció per ajudar a la implantació de l'activitat si s'havien de fer obres o instal·lacions. Doncs es va funcionar. Es va funcionar el model perquè vam aconseguir treure el rendiment a 4 naus industrials. En alguna vam fer una concessió perquè estava en un terreny més d'equipament i en les altres vam fer drets de superfície. Però el que era important era el projecte que es podia presentar i obrir-lo a fer propostes. Clar, llavors això, doncs no sé si s'ha fet en algun lloc, l'acció concertada s'acostuma a utilitzar per altre tipus de concertacions de serveis públics. Per exemple, el sector sanitari les utilitza, les concertacions. Però la visió de dir, ostres, doncs això ens ajudaria, quin vestit li posem, vull dir, l'esforç creatiu que fem, ostres, és una llàstima, no es ve, però és alt. Sí, bueno, jo sí, per anar tancant, perquè és que Sí, està perquè marxant s'està marxant tothom. I a més s'ha estat controlant l'ordinador. Què dius? Jo per això tinc la sensació, no sé, Xavi, tu què opines, de que en algunes coses d'aquesta capacitat d'innovació creativa, no sé si estem en un moment millor o pitjor que fa 5-10 anys, o sigui, o que quan es va inventar la gestió cívica. No sé si cap batlló ara seria possible. Bueno, jo crec que és un camí que hem de recórrer. Jo crec que hem avançat molt en aquest concepte que Rocío explicava de que cada cop més l'important és el projecte i que el patrimoni ha de ser un recurs. O sigui, el que hem de fomentar a les administracions és captar projectes i fer que es generi projecte, no? Llavors, si posem el foc en el projecte i no en el recurs, vale? Jo crec que i això és estarem avançant. Jo crec que això estem començant entre tots a poder veure que és molt important canviar el focus, ¿vale? Perquè el que estem parlant és d'impacte, no? Més que d'output, no? I per tant, o d'input, no? I per tant hem de parlar d'impacte sempre. Per això tot el tema del balanç comunitari, que ho parla, tot aquest tema, ¿vale? Ens ajuda molt a posar en relat d'impacte, no? Quin és aquest interès. Per què? Perquè això ens permet que aquest focus de l'interès econòmic o la maximització de l'interès econòmic o d'altre tipus d'interès, si ho podem monetitzar, entre cometes, no? I aquest impacte, i poder demostrar que l'impacte realment posat en mode producció pública és una altra manera de produir valor públic, no? ¿Vale? I per tant, les entitats, el projecte, generen valor públic i el valor públic no s'ha de fer només des del sector públic 100%, sinó que hi ha un sector que també genera valor públic que no és l'administració. I crec que aquesta idea de potenciar que el valor públic és compartit, val? I que es genera no només des de la pròpia administració, jo crec que això hem avançat molt. És cert que això dic perquè, a més, jo, ja ho saps tu, Laia, i tot l'equip de Patrimoni ens ho creiem, la Rocío, i ens ho creiem i estem aquí treballant per això. Però és cert que l'entorn no ens ajuda, i aquí jo, i ara que han marxat totes les entitats, menys unes quantes que us agraïm molt, ¿vale? Jo crec que hi ha una cosa també que hem d'aconseguir no caure, ¿vale? amb la patrimonialització per les entitats dels béns comuns, dels béns públics, ¿vale? O sigui, hem d'estar preparats tots per entrar i sortir i el nostre projecte posar-lo a estudi, a avaluació, i si realment hi ha un projecte que aporta un valor superior per alguna raó que sigui, hem de ser prou generosos per no dir, bueno,
el meu projecte, només per ser-hi jo, ja té l'acreditació, no cal acreditar res més. No, hem de tenir un mecanisme de rendició de comptes, no? De comptability, no? Que permeti posar en valor aquesta creació. I, per tant, si algun dia l'entitat ha de sortir de l'actiu del local, doncs hauria de preparar-nos també per sortir-nos. També ho dic a les entitats, això, ¿vale? Si no aconseguim que això hi hagi un flux, ¿vale? I que sigui natural que els projectes passin, o simplement un projecte ja hagi acabat i que pugui entrar un altre projecte, la idea de que l'Enric estigui aquí, ens vam conèixer a Casa Orlandai fa 15 anys, no, Enric? Jo crec, sí? No? Vale? Vam treballar, sí, vam treballar molt llavors en tot el tema de rendició de comptes i tot aquest tema, però realment si en algun moment el projecte de Casa Orlandai varia radicalment, l'entitat Casa Orlandai haurà de modificar el seu projecte o marxar de Casa Orlandai. No sé si m'explico, sí? Sí. No, i les entitats han de ser prou generoses, permeteu-me, per acceptar que això pugui passar. I aquest és el que jo poso també perquè els gestors públics a vegades ens costa molt. O sigui, ens costa molt explicar a una entitat que el seu projecte ja no és el que era o no està donant els resultats que tenim i en canvi hi ha un munt de projectes que estan esperant la seva oportunitat. I aquí hem d'aconseguir, no sé com, ¿vale? Perquè no tindrem locals per desenvolupar tots els projectes i hem de poder que les entitats també entenguin que això és de tothom, no? És la res pública, saps? No? És la cosa de tots, no? I que hem de compartir també aquesta responsabilitat en poder marxar d'un projecte, abandonar un actiu, perquè si no el que fem és no fer possible el creixement. Perdona una reflexió, però també crec que ens hi trobem. No sé, Enric, tu que estàs aquí, a l'altra banda, si estàs d'acord amb mi. Totalment d'acord. Vale. Vale. Bueno, doncs gràcies també, Xavi, per estar aquí fins al final. Moltes gràcies, Rocío, perquè crec que ha sigut molt interessant i que ens donarà per seguir parlant bastanta estona. Entenc que podem compartir la presentació i no sé, bueno, seguim. L'altre dia hem fet unes jornades de la xarxa de municipis de l'economia social, va venir també l'Arnau Monterde a explicar també el patrimoni ciutadà, més des de la vessant de participació, tant del patrimoni, però bueno, que en aquest sentit doncs, seguim tenint vincles i segur que ens trobem. Bueno, moltes gràcies, Xavi. Gràcies a tots. I a totes. Ho deixem aquí. Sí. Gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies. Bona tarda a tothom. Sí. Adéu, Enric. Adéu.